Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. Potenciem els valors turístics de la nostra ciutat, com és el Parc Natural del Port, com és la Via Verda i com esperem que en un futur ja no molt llunyà sigui també l'Observatori de l'Ebre. Són tres factors importants turístics de Roquetes que ens han d'ajudar a ficar Roquetes al mapa turístic de les Terres de l'Ebre. Com diu l'alcalde, sortirà digital. És un plano que farem arribar a tota la població de Roquetes, intentarem, als puestos turístics i als restaurants i locals que puguen tindre gent forastera per aquí.